A nosaltres ens agrada la llibertat i l'autonomia i la base d'autoritat que li donen els pares per elegir tot. Que els pares elegisquen el centre que volen i l'hospital i el metge que elegisquen, o ahir ja no tenen drets. I demanen les famílies una educació en anglès i les famílies demanen mestres en l'aula. I quan un mestre o una mestra se posa malalta no tinga que esperar 10, 15, 20 dies a que vinga un substitut demana el dia següent. I les mares i els pares demanen beques de llibres i demanen beques de menjador i el PP agafa el que demanen els pares allò que li interessa. Per tant, el discurs de els pares tenen dret a lo que el PP en el seu programa ideològic diu que tenen dret. I ja està. I a lo que creu que no tenen dret en el seu programa ideològic no entra. Així no és senzill. Perquè si no, per aquest camí, els pares tenen dret a elegir el centre privat. I el centre públic qui s'encarrega? Qui s'encarrega del pare que no pot tindre dret a portar-lo a un centre privat? Qui li posa els mitjos a aquest pare? Que també té drets, però que no té aquests altres drets per a poder pagar un centre privat que està pagat per l'Estat o per l'autonomia. Costa roba, excursions, tallers, trasllat, menjadors. I tots els pares tenen la llibertat d'anar allà, tots els que tenen. Els que no tenen la llibertat teòrica. La llibertat real és portar-lo a l'escola que té al costat de casa. I si aquesta escola que té al costat de casa no té els mitjos reals màxims que deu de tindre, que és l'Estat, l'autonomia, el que ha d'encarregar-se, estem perdent el temps. Molt de discurs teòric, això sí, però per la filosofia i la ideologia que diga el PP que s'ha de tindre. Lo de trilingüe és millor deixar-lo. Mire vostè el que han liat en Balears i així perquè no se lia res perquè el trilingüisme que s'està donant així i res pues és res. Per tant, pues ahí està el trilingüisme i ahí està. De repent han eixit professors d'anglès i totes aquestes coses per a cobrir no sé quantes places. Mira, el problema de l'escola en Silla és que han perdut 5 mestres, producte d'un decret del govern del PP que l'únic que ha portat són retallades en l'educació. Això és el que tenim clar. I que ha comportat també per a les nostres mares i els nostres pares que han perdut fins les beques i el bonollibre aquest any, que tindran que pagar més per anar al menjador. I tot perquè la filosofia del PP és donar tot això també als centres privats. Per tant, l'ha recortat, l'ha llevat, ha retallat dels centres públics. Esa és la qüestió. Sí, 3 cosetes, perquè hi hauria moltes de junta i aquestes coses, però una... Si algú podia explicar-nos per què se rebaixa en la partida de serveis socials vora 7.500 euros, la seva partida, per a dedicar-lo a personal laboral eventual o a borsa d'ocupació, una cosa així. Així com la partida de serveis socials que està destinada a ajudes socials no benèfiques periòdiques, acció social, ajudes individuals no periòdiques, hi ha una rebaixa de... Sí, que n'hi ha una rebaixa de 7.500 euros. És un canvi de partida per al tema del plan d'empleo. I no hi havia un altre lloc? És a dir, a qui està mal li llevem per a qui està pitjor o com està això? És la mateixa funcionalitat, és una funció social per a que les empreses contraten a gent que està en el paro. I hem trobat 200.000 euros, 225.000 euros fa 4 hores per a això i no hem trobat vostès 7.500 euros i l'han tingut que llevar a acció social, a ajudes individuals. Esa era la pregunta, és a dir, com troben unes coses tan grans per uns i per altres no. En aquest sentit, li demanaven també que com podien trobar 225.000 euros i com llevaven despeses vostès inclús d'urbanisme en aquesta mateixa partida i per tant al regidor d'Educació
li fèiem el prec de la col·locació de l'obertura d'una finestra en una aula de 3 anys d'infantil de Reis Catòlics, que no té finestra al carrer, al pati, que no té finestra on li entra l'aire des de fora. I si n'aporten des de la seva construcció. I donat que avui pareixia que hi havia diners per a tots i que inclús hi havia una partida per ahí que se llevava d'urbanisme, de despeses d'obres i de més, de vora 2.000 euros, doncs clar, si hi havia aquesta reclamació de fa tant de temps, quin és el compromís que vostè agarra per a donar-li una solució a això que ja ve de temps, ja ve de llarg. I l'altre és com va allò de l'expropiació de la Casa del Figuero, si sabem alguna cosa. La sesión informativa me parece que no se va a decir eso, pero decirle que una ventana en un aula de infantil no habrá que convocar un congreso, ni llamar al arquitecto Calatrava para que venga diseñando la ventana. Es decir, 2 martillazos, se hace el agujero y se coloca la ventana. No es tan complicado. Es que me llama mucho la atención que usted precisamente, que trabaja en un centro educativo, diga esas cosas. Es decir, es que una abertura... Las hacen los ayuntamientos todos los días del año en todos los colegios públicos. Todos. Poner puertas, quitar puertas, abrir ventanas, quitar ventanas. Se hace. Y no hacen falta grandes diseños. De verdad que para abrir una ventana no hace falta un gran diseño. Y si llevan un año detrás del diseño de la ventana, miedo yo le tengo a la ventana, pues tan gran diseño. Y mire, presupuesto acaba